hem com elaborat el pregó més o menys amb diferents parts, no? Explicant una mica primer el nostre procés de com havíem arribat fins aquí, no? A fer el pregó, des de que ens truca la Marta fins al nostre recorregut o reconeixement al programa perquè ens truquin per fer el pregó, i expliquem això, alguna anècdota d'Eufòria, alguna anècdota de Sabadell, no? Sí, juguem una mica amb el que, doncs, el motiu per al que estem fent el pregó, no? Hem parlat d'Eufòria i jo crec que això és combinar, parlem de la ciutat i no sé, i al final el canvi, no? De feia un any no era res, o sigui, no ens imaginàvem que anàvem a fer el pregó, ni que anàvem a conèixer tanta gent. Clar, és que això és una altra, perquè clar, tu veus des de baix i veus a persones allà que... poca gent, però clar, des de dalt sí que veus a moltíssima gent, llavors impacta bastant. No sé, jo he de dir que ara... No sé per què estic bastant tranquil. Jo també estic bastant tranquil. A veure, jo crec que el fet d'haver actuat ja davant de tanta gent ajuda. Ja, això ajuda bastant, ajuda bastant. Petit detall de que som cantants. I tant. Estem acostumats a actuar davant de gent, però tot i així sempre fa impressió el fet de que sigui com la teva ciutat, jo crec que és com una mica de... Clar, amb això dona una mica de respecte. Sí, sí. Però jo crec que molt emotiu alhora. I pensar que tu has anat allà amb els teus amics i família i ara seràs tu qui parlarà per ells, és molt bonic. És molt maco. Sí. És heavy, És heavy. Aviam, és un canvi que, clar, quan estàs dins del programa sí que vas fent el dia a dia i penses poc en la realitat, no? Clar, perquè tu estàs en una bombolla tu estàs allà. No estàs tant com en l'exterior com quan, per exemple, s'acaba, que ja comences a donar-te compte de que et deixen com una mica allà i ja comences a viure el teu dia a dia com una persona diferent. Jo al final, a mi m'impacta molt el pensar, mai he viscut una festa major en el que la gent em reconeixerà. O sigui, no només estaré al pregó, sinó que segurament quan jo estigui a festa major amb la gent allà ballant, bevent... Sí, prenent una copa pel públic infantil. M'hi trobaré a gent i tindrà la seva part graciosa, jo crec. Sí, és bueno, després del Sant Jordi jo crec que tots hem com dit, vale, ara ja ha acabat, peus a terra una mica, què ha passat, què acabem de viure, perquè jo crec que almenys jo no ho assimilava de tot el que havia viscut fins que va acabar el Sant Jordi i vaig arribar a casa i vaig dir, vale, ara temps per mi, temps per recuperar una mica les emocions viscudes, perquè clar, constantment tens sensacions noves al teu cos que no has viscut i és una cosa complicada a vegades de dir, ei, jo què vull, què no vull, això, aquesta sensació m'agrada, aquesta no. Llavors és també com un descobriment de si mateix per totes aquestes sensacions. Trobar el que necessitem o el que volem amb la música. Bueno, hi ha gent que tirarà pel teatre, hi ha gent que es dedicarà a la música, jo en el meu cas sí que em dedicaré a la música, o és la meva idea, o almenys lluitaré a RACO per fer-ho. I és una mica això, no?, descobriment, perquè realment, clar, el programa et dona com un ventall de moltes cançons i moltes coses i molts estils, i clar, veient que pots fer tantes coses, és com ara, i ara què faig? Vaig per aquí, vaig per aquí? És el que m'agrada o amb el que jo em sento còmode. A veure, com expliquem això, Nat? Sempre el mateix. Això és una gran història. Vinga, va, dona-li tu. Nosaltres... Tornem als càstings una mica, als càstings d'Eufòria. Nosaltres no ens coneixíem, o sigui, ni em sonava. No, és que no ens posàvem ni cara. No ens posàvem ni cara. I jo me'n recordo de sentir que era de Sabadell. Lo típic de que ja et vas coneixent, era de Sabadell. I vam tenir un moment de dir... Ens van agafar per una entrevista junts. Sí. I de cop era com un... Ei, com et dius? Però tu Natàlia. ets de Sabadell, no? I va ser, vale, però... I ell em va dir, però... Tu qui ets? Però tu qui ets? Digue'm el teu nom sencer. I vaig dir, Natàlia Revilla. Ai, em sona, no sé què. I vam començar a fer relacions, que si les nostres germanes, que si no sé què. I entre una cosa i l'altra vam descobrir que anàvem havíem crescut a la mateixa escola. Havíem crescut a la mateixa escola, les nostres germanes es coneixien. Havíem estiuejat en el mateix lloc. Al costat, estàvem al costat. Sí, o sigui... Les nostres germanes es coneixien pel grup també d'estiu, que es coneixien entre el seu, o sigui, el de la teva germana i el de la meva germana. Era com tants moments que ens podíem haver trobat a la vida i ens trobem Eufòria. O sigui que... En un programa de televisió. Sí, i res. Que era difícil d'entrar igualment, És que és heavy. I bueno, doncs això, i anàvem a la Safa, els dos, a l'escola de, bueno, el Sagrada Família,
I molt contents, no sé, segur que hem coincidit al pati 1000 cops, però clar, que heavy, Això és fort. És molt, molt fort. Clar, perquè els dos hem canviat. Jo abans portava el cabell llarg i tal, no sé què. Que ja et dic que clar, jo també portava les ulleres. Pues sí, sí que molt bé. Com canvia tot. Mira, jo si em veig d'un futur, la veritat, primer de tot que ojalà amb molta música, però sobretot ser feliç, jo crec, i estar a gust, perquè jo crec que és el més important, realment. El fet d'estar tranquil amb tu mateix o amb tu mateixa, jo és el que espero veure'm així, estar tranquil, tenint la meva música, però sobretot és això, no? Tenir salut i ser bona persona, que jo crec que és molt important també en aquesta vida. Si penso en el futur, de veritat espero estar currant moltíssim, estar fent el que m'agrada, que és música, teatre, estar coneixent-me a mi mateixa, començar la carrera, combinar-m'ho tot i començar a complir tots aquests propòsits que tinc, que fa només un any ja he començat a poc anar complint gràcies a haver entrat a Eufòria, i vull que continuï, vull continuar fent canvis heavies i grans que realment em facin sentir-me orgullosa. Passat un any de dir, ostres, l'any passat ja estava flipant per haver entrat en un programa de tele, però mira on estàs ara. M'agradaria que de veritat, que a vegades és molt complicat tirar cap a, i no dic només tirar a només sigui l'únic que estudies, però de veritat fer art, que hi ha molts nens i nenes que els agrada l'art, que els agrada ballar, que els agrada actuar, que els agrada cantar, i no ho fan perquè està vist com algo que no et donarà per viure en un futur, i estan equivocats. Al final està molt mal vist, es creuen que s'ha d'arribar a ser una Rosalia per ser feliç, i no és veritat. No. Tu pots fer art i guanyar-te la vida d'aquella manera. Hi ha moltes maneres de ser artista, no cal ser reconegut mundialment i que s'atreveixin a fer el que els agrada. I ja no només parlo d'art, sinó de creure en ells mateixos i ser capaços, perquè ells volen, d'estudiar o de fer l'activitat que vulguin fer. Si teniu una sensació de dir, ei, m'agrada la música, m'agrada ballar, m'agrada el que sigui, que no ho oblidin, perquè realment, si tenen aquesta sensació des de petits, des de grans, jo crec que no se'ls oblidarà, i crec que és un procés que és molt maco, que hauran de treballar i hauran de tenir molta paciència, però que sobretot, que si realment ho volen fer, que lluitin i que ningú mai a la vida els digui el que han de fer ni com ho han de fer, perquè a tots ens ha passat, que sempre ens han dit, ei, tira cap allà. Pel que els diuen els altres, que això es fa molt i no s'ha de fer cas. O sigui, al final, òbviament, s'ha de fer cert cas als teus pares, sobretot, i a la gent que t'estima, però sobretot, escolta aquella gent que creguis que et parla des de l'amor i sempre escoltant, però no prenent-se el que diuen com a única opció. Totalment. Sempre han de tenir una petita llumeta dins que digui, ja, però per molt que tu em diguis això, a mi en realitat m'agrada això. I si continuen amb aquests valors, el que passarà és que al final acabaran sent grans i faran el que realment volen. Totalment. Si de veritat es prenen al peu de la lletra el que els diuen els altres, s'oblidaran i perdran un munt de coses que els hi aporta el que és confiar en un mateix i fer el que li agrada. Totalment. Així de fàcil. Així que, lluita pels somnis.